Nois i noies de l'Escola Lola Anglada, feu silenci i deixeu pas, que el carnascolta s'està arribant. Pareu bé les oïdes, no parleu amb els amics i amigues, que el carnascoltes heu de sentir les coses que us ha de dir. Soc el carnascoltes, el rei del poquesolte, i com que ja sóc aquí, les meves ordres heu de seguir. Dimarts, sabates diferents portaràs, i molt graciós el teu braç. Dimecres, amb roba negra vindràs i molt sofisticat estaràs. Dijous, has de pintar-te el cabell i així semblaràs un ocell. Divendres, és el dia gran disbauxa i bolleria. Anireu disfressats com us han anomenat. Així tota l'escola us mirarà. I fins aquí el nostre pregó, que ens ha quedat pel rodó. Música gresca i xerinola, carnestoltes sí que es mola.